Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per la presentació del llibre Homenatge de les lletres catalanes a Pompeu Fabra. Abans de res, haig d'excusar la presència de la consellera de Cultura, que li han canviat l'hora d'un acte que tenia a Girona i li és impossible de ser aquí. I m'ha dit, cosa que ja sé, que li sap molt greu, perquè com a membre de l'Institut i, a més, en aquest cas, instigadora del llibre que avui presentem, doncs tenia molt d'interès en ser amb nosaltres, però estarà molt ben representada per la directora general, naturalment. Una reflexió, no fa pas massa, em penso que va ser l'any passat, l'Institut va recuperar el segon volum d'una miscel·lània a Puig i Cadafalch, un homenatge que se li va fer, el primer volum del qual es va publicar en vida, de Puig i Cadafalch, i el segon volum havia quedat mort a l'arxiu. I el varen publicar després de 60, 70, no sé quants anys. I llavors ja ens varen plantejar si tenia sentit o no publicar una cosa que els diferents autors d'aquesta miscel·lània havien preparat per homenatjar, en aquest cas, a Puig i Cadafalch, i ens va semblar que sí, que era obligat de fer-ho. Per un cantó, era doncs, un reconeixement amb una tasca, amb una feina, en honor d'un personatge que s'ho mereixia, que el primer volum ja havia sortit i el segon havia quedat, com deia, doncs, inèdit, i era una reparació històrica. Una cosa similar passa amb aquest volum que presentem avui. Ens ho explicaran amb més detall, però en el seu moment tota una sèrie de persones van entendre que calia fer un homenatge a Pompeu Fabra. Era just després, l'any 28, just després d'acabada la dictadura de Primo de Rivera, però per les coses que fossin, aquest homenatge va quedar sense fer-se. A l'arxiu de l'Institut es servaven bona part, si no tots, dels documents, les aportacions que diferents persones havien fet, i ens va semblar que també era un acte de reparació històrica poder-ho publicar. Aquí doncs, la consellera, quan era vicepresidenta de l'Institut, va tenir el seu paper, i el senyor Pere Kerr, que després ens ho explicarà també. Com que vostès saben que això de les reparacions històriques no està a l'ordre del dia, ni molt menys, la memòria històrica sí, però és una memòria desmemoriada, ens sembla que és molt bo que, en la mesura que podem, l'Institut faci aquest tipus d'activitats. I tant la publicació que deia en honor de Puig i Cadafalch com aquesta s'han pogut fer perquè a l'arxiu de l'Institut es servaven molts documents, segurament algun en faltava. Just demà mateix tenim un acte sobre els arxius de les acadèmies, de les entitats, i jo crec que és una bona cosa de recordar que aquests llocs on se serven documents que s'assembla, més aviat hi ha la impressió que potser mai serviran per a res, doncs no és així, encara que sigui al cap de 80 anys, aquests documents serveixen, encara que sigui per ressuscitar, com els contemporanis de Pompeu Fabra, en aquest cas concret, el tenien present i com l'honoraven. I com vaig dir fa pocs dies, penso que era quan, precisament un altre acte de reparació, quan des de l'Ajuntament van donar-li la medalla que se li va concedir l'any 38, però que mai se li va donar físicament, li van donar naturalment a un net, doncs ens sembla que l'any Pompeu Fabra, que va durar tot el 18 i també està durant el 19, i segurament l'any 20 també tindrem alguna altra activitat, no és més que una mostra de fins a quin punt Pompeu Fabra era volgut, era estimat per moltíssima gent per tot el país. Res més, donaré la paraula al senyor Ramon Pinyol, que és el president de la secció històrica arqueològica, que ens dirà alguna cosa al respecte. Endavant. Gràcies, president, directora general, doctor Pere Kerr, amiques i amics. A mi em fa un goig especial, diguem-ne, la presentació d'aquest llibre, perquè un bon dia, aleshores vicepresidenta de l'Institut, va i m'ensenya mig d'amagat i diu, mira, això és de Prudenci Bertrana. Dic, què dius? Diu, és inèdit. Diu, això ho tenim aquí a l'arxiu. Diu, hi tenim més coses aquí a l'arxiu. Dic, ah, sí?
Bueno, i llavors, bueno, això m'ho deia en una reunió del Consell Permanent i em deia, bueno, ja ens veurem i t'explicaré ben bé de què va això. Bueno, i llavors em va explicar que havien sortit a l'arxiu. Nosaltres tenim, com ha dit el president, un arxiu molt ric, però és que, a més, no sols tenim un arxiu molt ric, sinó que tenim personal molt competent en el nostre arxiu. Tot sigui dit de passada, perquè, si no, moltes coses de les que ens estan sortint no ens sortirien. Vull dir que això és veritat. Es prepara l'any Fabra, aleshores es remenen papers per veure què tenim de Fabra i apareix això. I, esclar, llavors ens vam reunir amb la doctora Vilallonga i vam veure que això s'havia de publicar, que això calia publicar-ho, que això s'esqueia perfectament a l'any Fabra, diguem-ne, i que la vinculació de Fabra amb l'Institut és absoluta, no?, en aquest sentit. Llavors, ella va dir, jo no ho puc fer, m'agradaria fer-ho, però no ho puc fer. Vaig carregada de feina. Diu, per què no ho fas tu? I li vaig dir, jo vaig carregat de feina, no ho puc fer. Perquè, a més, en aquell moment estava preparant la meva part de la història de la literatura catalana de Broa i, vull dir, estava fins aquí dalt. Dic, però, en fi, pensem en algú que ho pugui fer. I de seguida vam pensar en Pere Quer. Pere Quer ja havia fet per l'Institut la història de les publicacions de l'Institut amb motiu del centenari. Per tant, hi era una persona que havia treballat... A més, ell i jo som companys de feina. Vull dir que en aquest sentit, doncs, vull dir, també jo coneixia la seva tasca. No? Però ell coneixia l'arxiu, coneixia les persones de l'arxiu. Això també facilitava una mica, diguem-ne, les coses. I, a més, ell ja havia, quan va preparar aquest volum, i això ho dic jo perquè si no ell no ho dirà pas, això li va servir, a més, va trobar més material del que està recollit allà. I, entre altres coses, això li ha servit, diguem-ne, per explicar a la Sorbona algunes d'aquestes coses de les publicacions de l'Institut. I també té en preparació per revistes de bibliografia francesa també alguns articles que surten tots, diguem-ne, deriven d'aquí. Sembla que aquí les coses, que sigui només un arxiu administratiu, no, és un arxiu històric. Amb molta cosa. Bueno, la qüestió és que ens vam posar d'acord, el vam, en fi, menys o menys enredar, i vam dir, en fi, doncs, escolta, però no sabem ben bé què hi ha aquí darrere. I després ja s'ho ha trobat, ja ens ho explicarà. Perquè, és clar, continua havent-hi uns quants enigmes, sobre què va passar. Tenim uns resultats. Va resultar que, de fet, no era un homenatge literari, encara que hi hagi literats. Era una altra cosa, pensada com un homenatge, diguem-ne, més aviat social o civil a Fabra, però en la qual, doncs, sí que hi ha alguns literats. Però era pensat d'una altra manera. Com va venir per això aquí? És com... No ho sé, si ho ha aclarit, doncs ja ens ho explicarà. Si no ho ha aclarit, doncs, bueno, forma part d'aquests enigmes que van lligats al tema. Jo crec que és recuperar, com deia el president, la memòria és molt important. I recuperar aquelles persones que, sent membres de l'Institut destacats, han sigut pals de paller del país. Què seria de nosaltres sense Fabra? Què seria? Vull dir, és que ens va salvar la llengua, en aquest sentit. Per tant, si li volien fer aquell homenatge, nosaltres també li volem fer. Si en aquell moment no es va poder sortir, i ara pot sortir, doncs que surti. No? Una mica, diguem-ne, aquesta és la idea amb què vam treballar. Llavors, doncs, ens vam reunir algunes vegades, tots tres, la doctora Vilallonga, ell i jo, i anàvem resolent algunes de les qüestions que anaven sortint i que eren sorpreses per tots tres. Llavors vam tenir la sort, doncs, també de tenir la col·laboració d'algunes altres persones que ens han donat un cop de mà. El primer que vam fer va ser parlar amb en Jordi Mir, és a dir, s'ha de parlar amb els que en saben. I diguem-ne, qui en sap més de Fabra és en Jordi Mir, que va passar de ser un saludat a ser un amic. Vull dir que vam fer un pas important. Llavors calia anar a diversos registres de Badalona. Clar, jo pensava
que la Rosa Franquesa ens ho podia fer, però pensava, són llocs administratius que només treballen al matí, ara li has de demanar, que és complicat per ella no venir al matí. La Rosa Franquesa és la cap de gabinet de la presidència. I llavors vaig pensar, per punyetes, si tenim la Neus Ronda, que és badalonina de ple i que això ho pot fer. I no sols ens va anar al registre de la propietat, sinó que va parlar amb persones i va intentar d'ajudar-nos tot el que ha pogut. Vull dir que també és una col·laboració, diguem-ne, d'aquestes que venen externes. I finalment, també, jo crec que s'ha de fer notar que la Rosa Franquesa, que porta les publicacions de la presidència, doncs, bueno, ha ajudat molt a facilitar que aquest llibre sortís dins l'any, no? Que era una cosa que era important per tots plans. Bueno, doncs no sé, jo ja no tinc res més a dir. Sembla que el que ens convé és que ens parli en Pere una mica del llibre. Gràcies. Endavant, Pere. Molt bé. Podem aplaudir? Sí, sí. Molt bé, doncs moltes gràcies, senyor president de l'Institut, senyora directora general de Política Lingüística, senyor president de la secció històric-arqueològica, i ara ja tothom sap, company de feina meu, Ramon. Senyores i senyors, molt bona tarda. Estic molt content jo i em sento molt honorat de poder parlar en aquest entorn, a la seu de l'Institut i davant de tots vostès. A més, en un acte dedicat a la figura de Pompeu Fabra. Sobretot perquè la publicació d'aquest llibre que presentem avui té alhora un punt afegit, tal com ha dit també el president, de reparació històrica, ja que dona a conèixer fins allà on s'ha pogut reconstruir allò que el 1928 volia ser un homenatge i un reconeixement públic a la grandesa de l'obra fabriana. Qui promovia l'homenatge era un grup de 7 persones autoconstituïdes en comissió, en el qual es trobaven grans noms de la intel·lectualitat, les lletres i el periodisme catalanista. La llista no deixa marge per cap dubte. Josep Carner, Josep Maria de Casacoberta, Joan Estelric, Jaume Massó i Torrents, Lluís Nicolau d'Olwer, Carles Riba i Antoni Rovira i Virgili. L'objectiu d'aquest grup era aplegar en un volum tot un seguit d'escrits en català, de creació i d'assaig, de temàtiques humanístiques, socials, tecnològiques o científiques, que demostressin com la llengua reformada per Pompeu Fabra era apta per sortir a l'arena de les llengües cultes i completes. El motiu era el 60è aniversari de Fabra, però és indubtable que, encara en dictadura de Primo de Rivera, en un moment en què la catalanitat havia patit una reducció molt forta dels espais on podia viure i desenvolupar-se, un moment en què no hi havia una prohibició total efectiva de la cultura catalana, però sí que hi havia un règim de suspicàcia constant instal·lat en l'ambient. No sé si això els pot sonar. És indubtable, deia, que en una situació d'aquest estil, una expressió pública de gratitud cap a Fabra portava inclosa la voluntat de mostrar una cultura catalana moderna i en progrés, expressada a través d'un vehicle de comunicació modern i sòlid. I aquesta era la veritable motivació de la iniciativa, demostrar això. El 30 d'octubre de 1928 va aparèixer als diaris en català una crida pública signada per les persones esmentades animant a la participació en aquest homenatge. Després de la recerca que hem fet per l'estudi, podem dir que la proposta va aplegar almenys una trentena de respostes, més o menys, 31 en concret. Mai no podrem saber si per al grup que promovia l'homenatge això era una quantitat satisfactòria o no. Però tant si s'ajustava a la seva expectativa com si no, les persones que hi respongueren componien un mosaic prou variat i representaven un ventall de camps temàtics prou divers com per pensar que l'objectiu de la representació àmplia es podia arribar a cobrir.
No cal entrar-hi ara en detall, però si tenen el llibre i poden donar un cop d'ull al sumari del llibre i mirar-lo, no sé si està, no sé si és gaire ortodox això d'en una presentació del llibre fer fixar la gent en el sumari, que deu ser la part més, però vaja, en fi. Per això que jo vull explicar, va molt bé de poder-ho veure. Si miren el sumari veuran que hi ha una combinació de noms coneguts, de noms desconeguts, de territoris força variats, també de diverses generacions, perquè hi ha gent de totes les edats col·laborant en aquest homenatge, i de posicions estètiques i fins i tot de posicions ideològiques ben diferents. És a dir, una llista de participants que demostra amb tota nitidesa allò que avui en diríem la transversalitat de l'admiració envers l'obra de Pompeu Fabra, que era realment absolutament transversal. No puc deixar d'assenyalar en aquest punt que una de les primeres adhesions institucionals que es van rebre per aquest homenatge venia de la llavors recentment creada Oficina Romànica de Llengua i Literatura, el comitè directiu de la qual, en aquell moment format per 7 membres, incluïa alguns dels més exaltats oponents a les reformes de Fabra, com per exemple Alfons Parr o Ramon Miquel i Planas. Aquests són uns dels primers que s'adhereixen a l'homenatge. El reconeixement, ja es veu, era doncs unànime, com deia. I val a dir que aquest acte en concret de reconeixença cap a l'obra de Fabra per part dels seus oponents va quedar inèdita, com tot el volum, fins a la publicació d'aquest llibre que avui presentem. Un altre aspecte que vull remarcar aquí és que entre les persones que enviaren col·laboracions per al volum no hi ha dones. Si s'hi fixen en el sumari, no n'hi ha. S'endolia Carles Riba en una carta que es conserva a l'arxiu de l'Institut en la qual advertia el seu company Casa Coberta que calia contactar amb més escriptores i poetesses per animar-les a participar-hi. No se'n va sortir, com evidentment es veu en els textos que s'han conservat. En el llibre es publiquen 18 textos complets. Són textos de llargada molt variable. Hi ha des de textos que es limiten a un sonet, per exemple, fins a alguns textos que tenen doncs, 7, 8 o 10 pàgines. Tots aquests 18 textos que es publiquen van ser escrits per aquest volum. 10 d'aquests van arribar al secretari de la comissió, que era Josep Maria de Casa Coberta, l'any 1929 i han restat inèdits fins avui. 2 més van ser presentats per aquest volum, però de fet ja havien estat publicats anteriorment, o totalment o en part ja havien estat publicats en altres llocs. Els 6 restants són aportacions que després van ser retirades pels seus autors i van ser publicades en altres llocs. En el llibre també s'hi reprodueixen tots els documents i cartes que indiquen la participació de diverses persones més, de les quals no conservem els textos que en aquestes cartes i en aquests documents s'anuncia que presentaran, ni hem sabut tampoc identificar que es vagin publicar en lloc més. En total, són aquests altres, els que en tenim constància que volien participar-hi però no en tenim cap text, 10 persones, i després hi ha 3 entitats que s'hi van adherir. En total, 13, que sumades a les 18 anteriors, fan aquella trentena de respostes de les quals els parlava. Els textos tenen un contingut força desigual, això s'ha de dir. Entre els que apareixen, m'agradaria destacar-ne alguns. Un és aquest text de Prudenci Bertrana que descriu el seu primer contacte personal amb Fabra. També Feliu Elias, el popular ninotaire que signava amb el pseudònim APA i que quan feia de teòric d'art o feia altres tipus d'assaig signava amb el pseudònim Joan Sachs, que de fet és el nom amb què apareix en aquest text. No? Per tant, doncs, Joan Sachs fa una reflexió filosòfica de tema general prou reeixida. El tortosí Francesc Mestre i Noé, que toca la qüestió del tractament de les variants dialectals en la nova llengua reformada, o, per exemple, el vallenc Francesc Costes, que parla de la llengua pairal depurada per Fabra. Hi ha una traducció de 8 odes d'Horaci per part del mallorquí Guillem Colom. Hi ha uns versos de traducció lliure de poemes renaixentistes anglesos que Josep Maria López Picó va presentar a l'homenatge. Hi ha un conte del valencià Ernest Martínez Ferrando. Hi ha 2 poemes lluatoris del rossellonès Carles Grandó i o del reusenc César Ferreter. Tot això dona idea del caràcter veritablement miscel·lani de les col·laboracions que es van rebre per l'homenatge.
En la lectura dels textos, cadascú hi trobarà naturalment més o menys interès. Naturalment, jo també com a editor tinc les meves preferències personals, però ja em permetran que aquí m'abstingui de comentar-les per no fer un acte d'injustícia manifesta cap a aquests autors o aquells altres si les revelo. Quan es mira tota aquesta constel·lació de persones en conjunt, em sembla prou clar que es poden establir tres cercles. Hi ha un grup d'autors que estan relacionats directament amb Pompeu Fabra i s'entén que participin en l'homenatge per la seva relació que tenen directament amb Fabra. Autors que, de fet, estan relacionats amb els promotors de l'homenatge, per tant, persones que no tenien relació directa amb Fabra però que coneixien els promotors i, per tant, doncs, s'hi afegien. I després, persones que devien respondre a la crida pública que es va fer de manera individual i sense que tinguessin una connexió directa amb el mestre, amb Pompeu Fabra. També podem detectar, mirant aquest conjunt de gent i aquest conjunt de persones implicades, diguem, en l'homenatge, que tot el projecte es va gestar i es va anar desenvolupant entre tres pols institucionals: l'Institut d'Estudis Catalans, la Fundació Bernat Metge, la Fundació Bernat Metge com a institució, i l'Ateneu Barcelonès. Aquests són els tres llocs, els tres nuclis on totes aquestes persones volten i els trobem situats permanentment. De fet, aquests tres pols eren els tres puntals principals de l'activitat intel·lectual a Barcelona i a Catalunya, i per tant tampoc és estrany que siguin aquests tres. Però d'una manera molt notable es pot establir aquesta relació amb els tres nuclis que deia, els tres nuclis d'activitat intel·lectual i cultural que deia. Molts dels personatges que apareixen en l'escena d'aquest homenatge estan relacionats amb una o amb més d'una d'aquestes institucions. No cal dir, per exemple, que Pompeu Fabra, amb la Fundació Bernat Metge no, però amb l'Institut d'Estudis Catalans tenia una relació, en fi, constant, i amb l'Ateneu Barcelonès, per exemple, n'havia estat president, em sembla que durant 6 anys, i mantenia la seva relació allà, i per tant tot va al voltant d'aquestes tres institucions. És curiós, però, que en cap d'aquestes tres institucions no hi ha rastre oficial d'aquest projecte, no n'hi ha. Les direccions d'aquestes tres entitats no van recollir mai en les seves actes cap esment en el projecte d'homenatge, això sí que ho hem buscat minuciosament. No n'hi ha cap esment, no en parlen. Això podria fer pensar en que aquest homenatge fos una iniciativa més privada, més del grup, no? Més del grup d'amics i prou. Però penso que hem de retornar al context de l'època i relacionar-ho amb el fet, amb aquella situació general de desconfiança de la qual parlava abans, que es produïa en aquest moment en què la dictadura Primo de Rivera estava a les acaballes, però continuava encara sent l'ambient general que s'havia viscut els últims anys. Fa uns quants anys, quan vaig tenir ocasió de treballar a l'arxiu de l'Institut sobre les publicacions de l'Institut, que ja ha al·ludit el Ramon Pinyol, em va passar una mica el mateix. Les actes i els documents oficials dels anys de la dictadura són molt escassos en referència a la situació externa, no en parlen. En canvi, a partir de la caiguda de Primo de Rivera del govern, una sensació d'alleujament es demostra sense recança i les mateixes persones que quan intervenen en les reunions s'estan de dir les coses, després parlen obertament de les dificultats que han passat, de com els han tractat de malament, de totes aquestes coses. És probable que en el cas d'aquestes institucions que parlem hagués passat una mica el mateix, és a dir, que no surti, no hi hagi reflex d'això en les actes, però això penso que no significa que no fos conegut la iniciativa de l'homenatge i el projecte de l'homenatge no fos conegut d'aquestes institucions i no fos fins i tot impulsat per aquestes institucions, encara que no pas de manera oficial, per dir-ho així. El que és ben cert, i és una altra de les qüestions que em sembla que són interessants de destacar sobre aquest homenatge, és que la premsa va generar al llarg d'aquells mesos un autèntic clima d'homenatge, un autèntic ambient d'homenatge cap a Pompeu Fabra. Entre l'octubre de 1928 i el febrer de 1929, tant a la premsa barcelonina com a la premsa comarcal, es troben amb molta freqüència articles sobre la persona, sobre l'obra i sobre les decisions de Pompeu Fabra, amb la mateixa unanimitat que ja he destacat abans, és a més, tothom en un sentit altament positiu. La seva projecció pública, que ja era important en aquell moment, des que havia començat a publicar les converses filològiques i això s'havia fet ja un personatge, no diré popular, però molt conegut,
La seva projecció pública, doncs, amb aquest clima d'homenatge permanent, rep un impuls enorme i el mestre s'erigeix com una figura única, com una figura irrepetible, avalat per una obra que tothom reconeix com a singular, com a difícilment repetible. Jo no sabria dir si com a efecte d'aquella idea de dedicar-li un volum o en paral·lel amb aquella proposta, sembla com si hi hagués en marxa tot un homenatge ambiental a Pompeu Fabra. No sé com es podria explicar això, però com si tot l'ambient de la catalanitat estigués abocat a lluar el mestre. No concretat en cap acció encara, però sí un ambient d'homenatge ben nítid i ben detectable. Seria molt interessant que es pogués estudiar en detall tota la producció escrita que li van dedicar en aquell moment les publicacions periòdiques no només de Barcelona, sinó de tot el país. I aquí deixo la idea per si és interessant. El cas és que entremig d'aquest ambient tan propici, el projecte inicial d'oferir-li un recull d'escrits dedicats queda mig aturat i finalment no arriba a materialitzar-se. Bon, per què? Sembla que tot l'ambient portava cap a que aquest volum s'hagués d'acabar publicant. Doncs no. Com és que s'abandona aquesta publicació? Malauradament, com ja hem dit, no hem trobat documents que en parlin directament. Caldrà esperar que n'apareguin o bé en fons personals dels autors i dels promotors que hem esmentat, perquè en els fons institucionals no n'hem sabut trobar. Vull dir, de documentació que expliqui el per què no es va arribar a publicar. I en els fons personals que hem pogut consultar fins ara, tampoc no ho hem trobat. Quina és la hipòtesi, doncs, que l'estudi que publiquem planteja per aquest final una mica insospitat del projecte? Ens van posar sobre una pista dues cartes que es conserven en el fons personal de Ramon Delós Moner, que hi ha a l'arxiu de l'IEC, i ens va posar sobre la pista, com no podia ser d'altra manera, la Laia Miret, que, com ha dit també el Ramon Pinyol, sort tenim que ho veu tot, ho guarda tot i ho troba tot. Sempre. En aquestes cartes de febrer del 1929, Joan Estelric cita Ramon Delós a Sengles Reunions per parlar d'un homenatge i d'una subscripció per fer un obsequi a Pompeu Fabra. Això és una mica diferent. Que el que es volia fer era oferir-li un llibre, un recull de textos dedicats. Però en aquestes cartes, Joan Estelric, que també formava part de la comissió que promovia l'homenatge, diguem, el volum d'homenatge de les lletres catalanes, parla d'una subscripció i de fer-li un obsequi a Pompeu Fabra. Entre aquell mes de febrer, doncs, i l'abril de 1929, entre l'octubre, el febrer de 1929 i l'abril, febrer, març i abril, aquesta segona comissió, que no sabem si era la mateixa que la primera, una adaptació d'aquella primera o una de completament nova, no ho sabem, va anar recollint adhesions i donatius econòmics de prohoms de la societat civil i persones que tenien una forta significació política, social o cultural per tal d'homenatjar Pompeu Fabra. El diari La Veu de Catalunya, en aquell moment el més important portaveu del catalanisme, va publicar el 10 de maig del 29 un article en un lloc molt destacat del diari i una nota en la qual explica que s'ha obert una subscripció econòmica a favor de Fabra per tal de fer-li un present, un regal, doncs, i publica una primera llista de subscriptors donadors. Amb una clara intenció exemplificadora, la llista està encapçalada, agafeu-vos, per Francesc Cambó i Rafael Patxot, amb donatius de 10.000 pessetes cada un, quan la resta de donatius que surten en aquella llista fins a 48 van entre les 250, les 500, algun arriba a 1.000 pessetes, 2.000, però molt pocs. Nosaltres, 10.000 cada un. Al llarg de tot l'any 29 i fins al maig de 1930, o sigui, fins al cap d'un any, fins tot un any després, La Veu de Catalunya va publicant periòdicament notetes on es va actualitzant la xifra recollida, com si fos com això de la marató, però amb lent, molt lent, molt lent, a base d'anar sortint. Una xifra que al final de tot el termini depassava les 115.000 pessetes. Per tant, havia arribat moltes subscripcions, molts donatius de molts llocs de Catalunya que volien contribuir a aquest obsequi, a aquest present a Pompeu Fabra. I quin obsequi de 115.000 pessetes li van fer a Pompeu Fabra? No ho sabem, no ho acabem de saber. Sembla que el mestre
les va invertir, no sabem si totalment o en part, en accions de la companyia de ferrocarrils. O sigui, bé, les va anar a invertir. No sabem per quins imports ni de quina manera. De fet, això no li va sortir del tot bé, pobre, perquè al cap i a la fi va venir després la guerra, els títols van quedar a la banca Rus, a Barcelona, ell va haver de fugir i malgrat que durant molts anys va estar intentant fer que prevalgués, bueno, que poder recuperar els seus drets sobre els diners i els interessos que tenia allà posats i d'això mai va aconseguir-ho i per tant aquells diners van quedar perduts en aquesta d'això. Va tenir molts problemes després de la guerra per accedir-hi. Vaja, de fet, no va arribar a accedir-hi. No sé si hauríem d'acabar o podem encara parlar-ne una mica més. Sí? Aquí ve la part on abans, a la qual abans es referia el Ramon Pinyol sobre aquestes cerques que hem fet guiats per les pistes que ens ha donat en Jordi Mir i que ens han ajudat la Neus Ronda i altres persones a intentar esbrinar. El mateix Ramon Pinyol va descobrir que en els dietaris de Cambó, en una de les meditacions, Cambó fa una explicació. De fet, li estan demanant després de la guerra diners per publicar un altre volum d'homenatge a Fabra, que és la miscel·lània Fabra, que és la coneguda, la que es va publicar l'any 43 i tot això. I Cambó els contesta i els diu, sí, sí, jo el vull ajudar, Fabra, perquè Cambó en aquesta època, totes aquestes personatges com Fabra i això, doncs, bé, ell sabia que eren bones persones, però que havien caigut al costat equivocat, diguéssim, perquè eren de la part republicana, per dir-ho així, no? Doncs Cambó escriu una carta i diu, no, escriu a Coromines, a Joan Coromines, i li diu, no, jo ja el vull ajudar, Cambó. De fet, ja el vaig ajudar molt, perquè jo vaig encapçalar la subscripció que se li va fer per poder-li comprar la casa. Em donava idea que la subscripció havia acabat regalant-li o comprant-li a Pompeu Fabra la casa, una casa, per viure-hi, no? Nosaltres vam quedar molt convençuts que doncs, aquests diners s'havien aplicat aquí. Però en Jordi Mir ens va dir, voleu dir, això és molt, no tinc jo cap sensació que Pompeu Fabra hagués estat mai propietari de cap casa. En aquell moment això era molt, m'estranya molt. Vam començar a gratar, d'aquí les investigacions de la Neus, pels registres de la propietat de Badalona i per altres persones i tot això, si o bé la casa de Badalona, o bé la casa que tenien a Sant Feliu de Codines, o bé la casa on havien viscut a Barcelona després de tornar de Bilbao, o alguna d'aquestes, podia haver estat en algun moment propietat de Pompeu Fabra. I a cap dels registres hi consta ni Fabra, ni ningú de la família, ni de la dona, ni ningú d'aquests. Per tant, o Cambó presumia una mica més enllà del compte, cosa que no es pot descartar, o bé l'última cosa que ens falta per saber és si la casa podia haver estat la casa natal de Pompeu Fabra, no? La casa on havia nascut a Gràcia, que això és una altra pista que també ens va ajudar a seguir la Neus Ronda, però que aquesta, sincerament, no hem pogut arribar a esbrinar de cap manera si això podia tenir algun sentit o no. El més probable és que no, perquè quin sentit tindria que per fer-li un regal li haguessin comprat la casa natal? No és gaire lògic, no era la casa on vivia, no era la casa on ell volia viure, perquè ell volia viure a Badalona, no a Gràcia, en fi, vull dir, no sembla lògic. Ho deixo aquí només com una de les hipòtesis aquestes. Bé, ara he fet una sortida cap a una altra iniciativa, no? Però ja veureu per què ho dic, perquè té relació una cosa amb l'altra, no? Què passa mentrestant amb el nostre volum, amb el volum d'homenatge que li estàvem preparant? Bé, doncs entre el febrer i el maig de 1929, quan es va gestant i es va preparant tota aquesta iniciativa de la subscripció econòmica, el volum camina amb normalitat. Les contribucions van arribant, surt a la premsa, es va dient que s'està preparant un homenatge de les lletres catalanes a Pompeu Fabra, és a dir, tot va normal. I el mes de maig, just el mes de maig, el moment en què la Veu de Catalunya publica que comença aquesta subscripció popular, just el mes de maig, veiem com en sec s'atura la preparació del volum d'homenatge que venien portant aquell grup de 7 persones des del 28 fins al 29. S'atura en sec.
alguns autors comencen a retirar els seus originals que havien portat pel volum de Pompeu Fabra i els publiquen en altres llocs. Esclar, això és un indici claríssim que aquell projecte era mort ja, el veien aturat. O sigui, ja veien que allò no es publicaria mai. I per tant, què van fer els que hi havien deixat allà un text? El van anar a buscar i el van publicar en altres llocs. Alguns, d'altres no, que són els que han quedat inèdits fins avui. Per tant, hem d'entendre que a partir del maig del 29 això ha quedat ja aturat, ja no es veuen perspectives de publicar-ho. Molt sospitosament és la mateixa data en què l'altra iniciativa pren cos. Per tant, la hipòtesi més probable per la qual es va abandonar aquest projecte d'edició va ser perquè devia quedar superat o ofegat o convertit, no ho sabem, perquè això dependria de la relació que tinguessin un projecte amb l'altre i com que no la coneixem no podem precisar-ho, doncs va quedar o eclipsat, com dic, o convertit o transformat per l'altra iniciativa, per la de demanar diners per fer-li un regal a Pompeu Fabra. Doncs aquesta és la història del volum. El volum ja estava aturat sense recorregut, molt probablement, com dic, engolit per l'altre, i fins avui en què es publica? En què es publica el que s'ha pogut reconstruir d'aquella obra miscel·lània que s'havia ideat per honorar el mestre, això és tot el que podem explicar. Ens va semblar que el llibre tindria més interès si s'hi aplegaven tots els textos recollits. M'estalvia de fer una explicació d'això, la referència que ja ha fet el senyor president de l'Institut al començar sobre la miscel·lània Puig i Cadafalch. És a dir, aquests textos que van ser pensats per anar junts, doncs també és un acte de justícia que acabin anant junts. No? Per això s'hi publiquen també altres textos que només s'han transcrit en aquest llibre, perquè ja estan publicats en altres llocs. Els que van ser publicats en altres llocs també els hem recuperat, però no anirà malament de poder-los llegir tots junts i poder fer-ho tot en un mateix volum. I això és tot el que puc dir, el que he pensat que podria ser destacable sobre el volum que avui presentem. Deixin-me dir dues coses més només. Què n'hem d'aprendre de tot això? Què n'hem d'aprendre? Primer de tot, que la figura de Fabra és indiscutible i que ho va ser des de molt d'hora, de seguida. Segon, que la profunditat de l'obra de Fabra és immensa. Costa imaginar-se fins on deu arribar. I tercer, que no podem deixar de treballar per mantenir-la. Ha dit abans el president de l'Institut, l'any Fabra va ser l'any 18, però se'ns està allargant el 19. És que desitjablement ens hauria d'allargar el 20 i el 21 i el 22 i no deixar mai. Perquè, com deia el mestre Fabra, cal no abandonar ni la tasca ni l'esperança. I això és una feina que tots tenim i que l'hem de fer i l'hem d'anar fent, com deia, sense deixar de fer-la. No voldria acabar sense agrair a unes quantes persones, tot i que ja n'han sortit algunes. Primer de tot, el president de l'Institut per haver acollit aquesta obreta en la col·lecció de les publicacions de la presidència, que això doncs, també per mi és de molt agrair. El Ramon Pinyol i la Maria Àngela Vilallonga, per descomptat, perquè si no fos per ells, no, aquesta obra no s'hauria pogut recuperar ni fórem avui aquí. A les moltes persones que han contribuït a l'estudi i que m'hi han ajudat decisivament, el Magí Sunyer, en Jep Martí Baget de Valls, l'Antoni Simón i en Josep Clara de Girona, la Neus Ronda, que ja l'hem anomenat moltes vegades, en Carles Fatjó, però també la Marta Bilbeny de l'Arxiu de l'Ateneu Barcelonès o l'Helena Lamuela de l'Arxiu de l'Institut Cambó, que sempre han estat molt atentes amb les meves preguntes i les meves peticions. Vull destacar aquí la Laia Miret de l'Arxiu de l'Institut i l'Anna Font, que són dues persones que, com ja hem dit, mantenen viva la memòria de la institució i, a més, t'hi saben conduir, t'hi saben portar. I això també és molt d'agrair. Les persones que han convertit els meus escrits per l'estudi que feia i la meva edició dels textos que trobava en un llibre presentable i tal com cal, com són la Rosa Franquesa i el Josep Maria Mestres, que és aquí del Servei de Correcció Lingüística de l'Institut, i la Laia Campamà, que m'han ajudat molt a convertir, com dic, en una cosa presentable el que jo escrivia, que potser no ho era tant. I també voldria finalment agrair a Pompeu Fabra per la seva gran obra i per tot el que ens ha donat i el seu llegat que no ens l'imaginem. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, senyora directora general. Tens la paraula. Gràcies, president. President de la secció històrico-arqueològica, doctor Kerr. Senyores, senyors, fabrians, fabrianes, que n'hi ha molts de Badalona, uns quants, d'aquí, de Barcelona i d'arreu. A mi em fa goig de ser aquí, em sap greu per vostès que no sigui la consellera la que presideix avui aquest acte, però sabeu que jo també, a més de directora general, i per tant em correspon, també sóc bastant fabriana. I per tant sempre em fa il·lusió de ser present en un acte que homenatja Fabra. És veritat que quan el govern va declarar l'any Fabra, jo crec que no sabia ben bé que s'estava equivocant i havia de declarar el mil·lenni Fabra o potser el llustre Fabra, si som més discrets, però en tot cas jo crec que és una equivocació que ens ha de fer feliços com a govern, perquè realment hem superat el vam començar difícilment aquell any Fabra sense govern. A l'exili eren i la cosa anava per a mal borràs, però després, des del punt de vista de Fabra, hem pogut fer tot l'any Fabra 2018 plenament, i continuem fent actes importants de l'any Fabra conjuntament, també amb l'Institut, molt sovint, i el d'avui fa molt de goig. Jo crec que he de ser curosa, i com que vinc en representació de la consellera, els diré el que ella volia dir, però no podia estar-me'n de dir alguna cosa. Una, per exemple, és que sou digne seguidor de Fabra. Jo crec que Fabra va fer una gran, gran, gran obra, perquè va dedicar la vida a la llengua, però sempre perquè hi va dedicar la vida, perquè hi posava el cor, i ho hem vist en el final del vostre Parlament. El cor ajuda a avançar i fa avançar la recerca. Però a més m'agradaria dir que heu deixat sobre la taula no només una explicació del llibre, sinó que heu deixat feina nova, i això sempre va bé. Ha deixat deures, senyor Pinyol, els cansats fan la feina, això ha quedat clar, els cansats fan la feina, però ha deixat nous deures, i després ha deixat sobre aquest ambient, jo crec que una història que potser alguns fabrians d'allà baix la faran servir per fer un altre joc d'escapada, perquè heu deixat enigmes sobre la taula i s'han de buscar tot de coses, i potser no n'hi ha prou amb un joc d'escapada de Fabra i se n'hauran de fer més, i potser no heu trobat els papers que busqueu, però en Mir els acabarà trobant, perquè s'hi ha trobat el que va permetre fer la medalla pòstuma o la medalla de la ciutat. Jo crec que queda camí per recórrer. Però com els deia, jo avui vinc en nom de la consellera, i evidentment m'han dit no passa res, perquè com que és de Fabra hi pots anar tranquil·lament. Però jo he dit, i si em passeu el text? Perquè em sembla que el llibre és un llibre estimat per la consellera i potser el podré llegir. De manera que avui llegiré els seus mots, si els sembla. Estic una mica fònica, això sí. La consellera us diu: un homenatge és sempre un senyal de reconeixement, admiració i vigència de l'obra. L'acabo de llegir el text, si m'equivoco una mica, em disculparan. De l'obra i la persona homenatjades. Aquest llibre té precisament la força insubornable d'un mirall que reflecteix un homenatge que no es va poder fer en el seu moment, i que, per consegüent, és un llibre que mostra aquesta fatídica interinitat de la política i la cultura catalanes, secularment estroncades per la persecució, però sempre conservades per la perseverança i la iniciativa particular i col·lectiva. Ho expressa d'una manera molt clara el president de l'Institut en la presentació del volum, del qual llegeixo: la dictadura de Primo de Rivera, la guerra incivil, la dictadura franquista i les seves conseqüències, la prohibició de l'Institut d'Estudis Catalans, l'ofegament econòmic, la desbandada i exili de bona part dels intel·lectuals catalans, i qui sap quins altres factors es confabularen per impedir que arribés a bon port una iniciativa popular d'homenatge a Pompeu Fabra, gestada el 1928 en forma de textos diversos que s'havien de reunir en un volum commemoratiu dels 60 anys del mestre. Això diu el president en boca de la consellera. La consellera continua i diu: 91 anys després d'aquell propòsit, com si als catalans només ens fos concedit respirar
a títol pòstum, presentem aquest volum que avui, amb l'horitzó de voluntat d'envigoriment de la llengua, representa un homenatge duplicat. Vull felicitar, fa la consellera, totes les persones que han fet possible aquesta realitat encetada i esperonada quan era vicepresidenta de l'Institut, moment en què amb Ramon Pinyol, i heu fet referència, vaig encarregar-ne l'edició a Pere Aquer, no diu que tenies poca feina en aquell moment, que sí. Segurament en devies tenir molta, curador i presentador d'aquest volum. També vull donar les gràcies al personal de l'arxiu de l'IEC, coincideix amb els que m'han precedit, i de manera molt especial a Eulàlia Miret, pel seu treball rigorós i incansable, i també vull posar en valor la feina constant i sempre eficient, llegeixo, de Rosa Franquesa, cap del gabinet de presidència, i germana meva, esclar, això és text meu. Fa poc va morir qui va ser president de l'IEC, Salvador Giné, l'estimat amic en qui vaig compartir la meva primera vicepresidència d'aquesta institució. Seva era la idea que l'IEC era Acadèmia Nacional, és a dir, el principal centre d'erudició, recerca i coneixements científics de Catalunya, i amb una tasca molt concreta que precisament entronca amb el nucli de l'acte de l'homenatge que celebrem avui, la tasca de vetllar per la llengua catalana. En el pròleg ho he expressat amb tota la justícia, cito. Se cita ella mateixa. Pompeu Fabra és un dels atlants que sostenen el nostre món. No és un secret per a ningú, continua. La importància providencial del seny ordenador, tal com s'hi va referir Josep Pla, que el nostre filòleg volca en la gramàtica catalana publicada el 1918. Tots ho sabem. La seva tasca de codificar i fixar el català ha estat decisiva per cohesionar la nostra llengua i també, deixin-me dir-ho, la nostra nació, perquè l'idioma és part constitutiva i fonamental de la nació. Pompeu Fabra va dotar la llengua amb ales poderoses i ens va llegar un idioma per al futur, un idioma que avui és compartit per més de 10 milions de persones en diversos territoris i estats. No em cansaré de dir, ens diu, que una societat pròspera és aquella que té el zel d'accentuar el coneixement a través del reconeixement social i institucional. Com a consellera de Cultura i com a membre d'aquest govern, em plau molt la presentació d'aquest llibre, que a part d'una arqueologia emocional, és també, com he apuntat abans, un mapa de les cicatrius de la nostra història. En aquest llibre s'hi apleguen els textos recollits per al volum matricial d'homenatge, també els textos apareguts posteriorment en altres publicacions, així com una llista de les adhesions d'entitats en el seu moment. I també s'hi apleguen les participacions anunciades en aquell homenatge, però no conservades, és a dir, la història truncada, esgarriada, la història que, més que impossible, és la història impossibilitada. Precisament perquè venim de Fabra, volem restituir-ne la seva memòria, que és també una manera de donar-nos impuls en el present. La publicació d'aquest homenatge, que es va estar gestant el 1928, representa el que va significar la llengua pel món cultural en moments de repressió explícita de la cultura catalana i d'anul·lació de les institucions polítiques del país, com ara. Això és meu. La dictadura de Primo de Rivera va ser una època de repressió política cap a les institucions polítiques que no va poder frenar de cap manera el dinamisme cultural del catalanisme, de fet, en aquest context tan advers. La catalanització del món cultural s'accelera. Malgrat tots els obstacles, la llengua continua guanyant terreny entre les publicacions periòdiques i en tota mena d'organitzacions de la societat civil. En aquest clima de noves conquestes, la figura de Fabra passa a ser el símbol per excel·lència dels progressos de la llengua i de la pertinència davant tota mena d'adversitats. En el moment dels preparatius dels diferents reconeixements i homenatges que aquest llibre testimonia, la codificació fabriana ja està molt avançada. Ja només faltava culminar el diccionari i la figura de Fabra no havia fet més que créixer gràcies al progrés de la seva obra lingüística per les seves col·laboracions regulars a la premsa i per les seves nombroses intervencions públiques arreu del territori a través de cursos, conferències i actes de tota mena. En aquell moment, la figura de Fabra va lligada indissociablement a l'èxit de la codificació de la llengua iniciada el 13.
D'aleshores, la immensa majoria del món cultural català s'havia anat fent seva l'ortografia i la gramàtica de l'IEC, tot i unes fortes reticències inicials per part de determinats escriptors i erudits. El testimoni personal de Prudenci Bertrana, recollit en aquest llibre, és un bon exemple de l'evolució de determinats creadors. D'una versió inicial al seguiment de la norma fabriana fins a l'admiració cap a la tasca i la figura propera i càlida del Fabre lingüista. Tota una societat percebia que la normalització ortogràfica i la depuració lèxica i sintàctica duta a terme per Pompeu Fabra havia convertit la llengua catalana en un eficaç instrument de comunicació i coneixement que abastava tots els sectors professionals i àmbits socials. Aquest intent d'homenatge a Pompeu Fabra, promogut l'any 1928, torna a tenir una doble virtut. D'una banda, aportar noves informacions desconegudes per completar aspectes que no estaven prou documentats i, de l'altra, insinuar-nos ara, els contemporanis, a nosaltres, tal com és voluntat primordial de la Conselleria de Cultura i del Govern, la necessitat permanent d'afinar la llengua i d'envigorir el seu ús en tota la pell social de la comunitat. I acaba dient-nos, com he fet jo tan sovint al llarg de l'any Fabra, si la llengua fallava, fallava tot, va dir Fabra. Ell no va fallar, no li fallem nosaltres. Maria Àngela Vilallonga Vives. Gràcies. Gràcies, directora, moltes gràcies a tots els que heu intervingut, gràcies a vostès per ser aquí. L'Institut està cofoi i està content d'haver pogut contribuir, tal com s'ha explicat, amb aquest llibre, i ja estem pensant, estem treballant amb altres coses, estem pensant que l'any que ve serà l'any Carner, que altres, a part de que l'any Fabra pugui seguir, que altres membres de l'Institut també celebren. Hi ha commemoracions, estic pensant doncs, Enric Casasses, Antoni Badia i Margarit, hi ha dos o tres més, m'ho he apuntat, però haig de consultar-ho en Eduard Fontserè i encara hi ha alguna cosa més. És a dir, que a l'arxiu entenc que li espera molta feina i també els compiladors, els que prepararem exposicions, jornades, també, i els convido a tots vostès que quan anunciem aquestes activitats puguin venir també i gaudir d'aquesta. No sé si trobarem documents perduts que posarem a la llum, però en tot cas alguna cosa se'ns ha dit aquí i espero que puguem contribuir a rememorar, a recordar aquestes persones que han fet el país, la llengua, la cultura, gran, i gràcies a ells estem on som. Moltes gràcies, i tenen el llibre aquí fora, qui el vulgui adquirir pot fer-ho.